Hola, em dic Lorenzo I Juan? i avui parlarem sobre les característiques del diàleg i quines errades no fer a l'hora de parlar amb algú. El diàleg és una conversació entre dos o més persones que exposen les seves idees de forma alternativa. En definitiva, és necessari saber com parlar amb altra gent i expressar-se de forma adequada. Un exemple del que no s'ha de fer quan parles amb algú és no interrompre i deixar-lo parlar. Hey, Llorenç, Hola, has Juan. vist el nou vídeo de... Saps què m'has regalat? Això seria un clar exemple d'una interrupció. Un altre mal exemple a l'hora de dialogar amb algú és que parli només un i no deixi participar els altres. Jo vaig fer... jo vaig anar... Jo vaig quedar... Què em deixarà dir alguna cosa que aquí només parles tu? Perdó. En un altre cas, és important saber quin to de veu o quin llenguatge fer servir. Hola, Juan, què passa, nen? No quedis tant, que estic al teu costat, collon. Tampoc estaria bé corregir la gent i fer-los sentir incòmodes constantment a l'hora de dialogar amb ells. Finalment, esperem que hagueu entès alguna cosa sobre les que nosaltres us hem explicat sobre el diàleg i la pròxima vegada no cometeu cap d'aquests errors. Ara sí, he esperado un poco pa que... No suena el coche. Sí. Tontito. Hola Juan, ¿qué pasa, nen? Falla, espérate. Uno que aceptemos la puntería. Jo... És que aquí només parles tu o què? No. Sí. No, què em deixarà de dir? Muchas gracias, afición. Este es para vosotros. ¡Sí!